Va, que us ensenyo com és l'autocaravana de Road Surfer per dins. Tenim aquesta part de menjador amb la taula, que vam tots quatre superbé, una superfinestra. A la part de la cuina tenim microones amb grill, que funciona amb un generador propi. Si no tenim electricitat, encenem el generador, que és com una burra, dos fogons, l'aixeta. La nevera és gegant, congelador aquí dalt. El llit gran és brutal, a més, d'ampli i supercòmode, té aquests dos finestrals i aquí, super a prop del llit, la calefacció. Aquí sobre de la cabina tenim el llit on dormen els nens i allà al fons tenim una supertele que també funciona quan tenim electricitat. La millor part és el lavabo, l'aixeta, l'aigua freda, aigua calenta. Per engegar l'aigua calenta només hem d'apretar el botó. I atenció al lavabo perquè és com el que podríem tenir a casa nostra, perquè té aquesta palanca que tira la cadena i se'n va tot en un dipòsit que portem a sota l'autocaravana. I la dutxa, hi cap una persona sense problemes, perquè no va trompicons. Hi ha una claraboia a dalt, amb molta llum. Sempre és que també té aire condicionat i ventilador. Fora que també hi ha un petit garatge. Mireu, aquí hem guardat les maletes nosaltres. Tenim la taula, les cadires exterior. Nosaltres hem llogat unes quantes autocaravanes i cap és tan genial com aquesta. Tenim una sensació d'amplitud que fa que sigui supercòmode.